sentint? El Motava? Demano que no defalliu. Quan necessiteu ajuda, demaneu als vostres companys, però aquesta vegada no podem fallar-ho a les Aquí tenim la banyeta, som un Sader, i ara tirem d'aquí, anirem cap a Sant Jaume, allà és el campament base, allà farem la climatació, però és molt important que es faci bé, perquè si no, a l'arribar al centre tenim problema, i demà al matí, d'hora ben aviat, atacarem el cim, d'acord? Per quina vessant? Anirem per la vessant sud, la complicada, no podem ser menys. Anem a mirar a on ens trobem. Vols obrir el mapa? Vale. Aquí tenim la zona, agafem la brúixola, l'orientem ben al nord, val? D'acord. On és el nord? No ho sé perquè no ho indica. Molt bé. És igual, mirem el mapa. A veure on hauríem d'estar per aquestes zones. A veure, enfoquem, mirem els carrers. Mira, aquí hi ha un nom. Via Laietana. Bé, sí. Ara ja estem arribant a l'últim tram, ens tornem a fer, camp base i, ens queda un esforç més, estem cansats, però jo crec que arribarem. Acabem de plantar la tenda al campament base de la plaça Sant Jaume a uns 20 metres avall de l'ascensió final. Demà a la matinada ens aixecarem i pretenem anar a coronar el cim. Es preveuen problemes de vent i fred, però si ho aconseguim la climatologia ens permetrà arribar a dalt i coronar el cim amb èxit. Jo crec que podrem arribar, el que passa que estem tots molt cansats i nerviosos.
pel Can Sud i res, és tan difícil, hem d'anar amb cordat, sobretot, anem al tanto i ja anem. Molt bé, anirem a l'Orb, hi haurà tot, pot haver-hi tot. Si algú cau, sobretot entre els altres, bueno, passarem-lo, no ho sabem, direm. Va, d'acord. Vale, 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 vale! Apple off my head and a trouble tigers waiting opportunities. Am I a part of the cure, or am I part of the disease? Singing you. Molt durs, estic feta pols. No sé si podré fer alguna altra sortida d'aquesta envergadura. Vam fallar la pica, no ho vam aconseguir. Vam intentar amb el Puigmal i tampoc no va funcionar. Després vam anar al Tibidabo i vam estar així. Un cop acabat això hem fet molts esforços, ens hem entrenat, hem fet moltes sortides tots junts i al final ho hem aconseguit. El Montaver ha estat nostre. Estic aquí morint-me a fred, però estic orgullosa. Estic orgullosa perquè hem aconseguit l'objectiu que ens vam en el nostre cap d'àmbit i, bueno, hem fet el 31è. 31 anys, 31 cims, vistes comptes catalans.